Després de l'èxit de la primera edició, 35 restaurants i hotels de tota l'illa participaran del 7 al 16 d'octubre a la ruta que dona visibilitat a un producte amb segell de qualitat i cada cop més apreciat. Muy tierna, un sabor increíble, y además nosotros le damos un punto de maduración de 21 días y me parece algo extraordinario. De verdad, cuando la pruebas y la comes en boca, me parece increíble, de lo mejor que he probado. He estado en el norte, he podido probar diferentes tipos de carne, de la rubia gallega y demás, y es muy buena. La vermella menorquina és una raça autòctona que els darrers 20 anys ha multiplicat per 6 el nombre d'exemplars. En aquests moments hi ha 2.600 caps, però per garantir la seva supervivència caldrien 5.000 vaques reproductores. A poc i amb iniciatives com aquesta ruta gastronòmica es va aconseguint augmentar-ne el consum, i no només de carn. Una raça que és mixta, no produeix ni molta llet ni molta carn, però sí que té una qualitat bona en quant a formatge, carn, i fins i tot inclús hi ha una finca que fa gelats. El segell de qualitat vermella menorquina es crea el 2005 precisament per donar a conèixer aquest producte local. A hores d'ara, l'entitat que n'agrupa els productors compta amb un centenar d'associats i pel que fa a la comercialització s'ha passat de 50 tones anuals el 2018 a 75 l'any passat.